Hola i benvinguts. El que farem avui és traçar un mapa de ruta, una guia pas a pas pensada especialment per a estudiants de formació professional que tenen al cap construir el seu primer projecte d'empresa. I, oblidem-nos dels mitos. Aquí ens centrarem en les eines i les etapes de veritat, les que calen per transformar una visió en un negoci que funcioni. Som-hi! El primer de tot, desmuntem un mit. Aquest del moment eureka, el de la bombeta que s'encén de top. Això en el món real gairebé mai passa. És més una fantasia de pel·lícula. L'èxit en els negocis no neix d'una idea genial i aïllada, sinó que és el resultat d'un procés, d'observar molt, d'escoltar i de treballar de valent. Aleshores, per on comença tot aquest procés? Doncs per aquí, per la primera etapa, els fonaments. Anem a veure com podem passar d'una simple idea que tenim al cap a una oportunitat de negoci real, que es pugui tocar. A veure, el veritable punt de partida de les grans empreses no és una idea brillant, és un problema. El que en diem un punt de dolor. Penseu-hi, una frustració, una cosa que no funciona bé, una necessitat que ningú està cobrint i que afecta un grup de gent. És aquí on cal posar tot el focus. La clau és obsessionar-se amb el problema, molt abans de pensar en la solució. L'exemple de Netflix és perfecte per entendre-ho. L'oportunitat de negoci no va néixer de la tecnologia de l'streaming, no. Va néixer de la ràbia i la frustració de pagar una multa de $40 per haver tornat una pel·lícula tard al videoclub. Aquest era el punt de dolor, un problema real que compartien milions de persones. La tecnologia només va ser l'eina per resoldre'l, però el negoci de veritat era eliminar aquella frustració. D'acord, ja tenim el problema identificat. I ara què? Doncs ara toca dibuixar el plano, el projecte per construir la solució. I aquesta és, precisament, la funció del pla d'empresa. No és un paper qualsevol, és una eina estratègica fonamental. Molta gent pensa que el pla d'empresa és només paperassa, un tràmit avorrit. Res més lluny de la realitat. Aquest document és el nostre mapa de ruta. Ens obliga a pensar, a analitzar si el projecte s'aguanta, a estudiar el mercat, a definir com ens farem conèixer. I el més important, ens permet corregir errors sobre el paper que, creieu-me, sempre surt molt més a compte que corregir-los a la vida real. A més, és la millor targeta de presentació que podem tenir. Però clar, abans de posar-se a dibuixar, primer cal mirar per la finestra. L'anàlisi de l'entorn és justament això, entendre on estem jugant. Quines lleis ens poden afectar, com està l'economia, quins canvis tecnològics hi ha. No podem construir dins d'una bombolla. L'entorn sempre acaba influint. I per fer aquesta anàlisi sense perdre'ns, tenim un parell d'eines que són fantàstiques. Aquí en tenim dues de les més importants. L'anàlisi Pestel, que és com mirar amb uns prismàtics cap a fora per entendre el context polític, econòmic, social, i després tenim el DAFO, que ens dona una visió de 360 graus. Analitza allò extern, les amenaces i oportunitats, però també ens fa mirar cap a dins, a les nostres debilitats i fortaleses. Són brúixoles essencials. D'acord, i dins d'aquest gran pla, el cor, la peça central, és el model de negoci. Bàsicament, aquest model ha de respondre de manera superclara a 4 preguntes clau. 1. Què oferim que sigui realment únic i valuós? 2. Com farem arribar això als nostres clients? 3. Com guanyarem diners? I 4. Què ens cal? Quins recursos són imprescindibles perquè tot això funcioni? Molt bé, tenim la idea, tenim el pla, però ara ve el que ho mou tot, els diners. Perquè un projecte pot ser genial sobre el paper, però si el seu motor econòmic no és viable, simplement no anirà enlloc. I comencem amb una dada que de bo pot sorprendre més d'un. Gràcies a la llei Crea i Créixer, avui dia es pot crear una societat de responsabilitat limitada amb només €1 de capital social. Això tomba una barrera d'entrada que abans era molt important. Ara bé, que ningú s'enganyi. Per començar a funcionar en faran falta uns quants més, evidentment. Atenció aquí, perquè aquest és un punt clau on molts projectes ensopeguen. La viabilitat econòmica té 2 objectius i són diferents. Un és la rendibilitat, que a la llarga entrin més diners dels que surten. L'altre és la liquiditat, tenir prou diners en efectiu a la caixa per a pagar les factures del dia a dia. Una empresa pot ser rendible sobre el paper i alhora haver de tancar per no poder pagar les nòmines. És vitalíssim entendre la diferència. I com controlem la liquiditat, la benzina del dia a dia? Doncs amb aquesta eina, el flux de caixa, o cash flow. Com es veu en aquest exemple, és tan senzill i tan potent com això. Preveure, més a més, tots els diners que realment entraran a la caixa i tots els que en sortiran. L'objectiu és simple, assegurar-se que el saldo final mai sigui negatiu.
D'acord. I d'on traiem els diners per arrencar i per mantenir la liquiditat? Doncs, bàsicament, hi ha dos camins. El primer, els recursos propis, els estalvis, els diners que posen els mateixos emprenedors. I el segon, el finançament aller, des dels clàssics préstecs de banc fins a ajudes públiques o models més moderns i col·laboratius com el crowdfunding. Perfecte. Tenim el pla, no? Tenim el motor econòmic a punt. Ara ve el millor. Comencem a construir. Aquesta secció va dels passos pràctics, de com donar vida legal a l'empresa i començar a operar de veritat. Avui dia, per sort, tot això de crear una empresa s'ha simplificat una barbaritat. Gràcies al sistema CIRSE es pot fer gairebé tot per internet. S'accedeix a una finestreta única, s'omple un sol document electrònic i aquest sistema s'encarrega de tots els tràmits. El que abans eren setmanes de papers i visites, ara es fa molt més ràpid i amb menys costos de notari i registre. Un cop tenim el certificat de naixement de l'empresa, comencen les responsabilitats. És clar, això és com una llista de tasques urgentíssimes. El primer de tot, donar-se d'alta a Hisenda i a la Seguretat Social. Després, cal tenir molt clar el tema de la factura electrònica, que ja s'està impujant a tot arreu. I, per descomptat, tenir el calendari fiscal marcat en vermell per no saltar-se cap termini d'impostos. Molt bé. L'empresa ja està en marxa, però l'objectiu no és només arrencar, oi? L'objectiu és que duri, que sigui un projecte a llarg termini. Ara parlarem de com construir de manera sostenible, gestionant els riscos i amb una visió d'èxit molt més actual. I aquí entrem en un concepte que ha canviat les regles del joc. Abans, l'èxit d'una empresa es mesurava només en diners. Avui dia, un projecte que de veritat vulgui ser sostenible ha de pensar en el triple impacte. Què vol dir això? Doncs que ha de tenir èxit en 3 àrees alhora: l'econòmica, per descomptat, la social, aportant valor a la comunitat, i l'ambiental, sent respectuós amb el planeta. Aquest és el nou estàndard d'èxit. I per acabar, una mica de saviesa pràctica. Vegem què cal evitar i què cal potenciar per arribar a bon port. És un error clàssic gastar-se tots els diners al principi o ignorar què fa la competència. Per contra, les claus de l'èxit passen per tenir una visió molt clara, construir una comunitat fidel al voltant de la marca i, com dèiem, mantenir sempre el focus en generar un impacte positiu, més enllà dels diners. Hem fet tot el viatge sencer. Hem començat amb un simple problema i hem acabat construint una empresa amb visió de futur. Hem vist les eines, els passos i la mentalitat que cal. Ara, la pregunta final queda oberta. Després de tot aquest procés, la clau de volta, el que ho lliga tot, és definir què s'ofereix al món que sigui únic i valiós. El viatge de veritat comença ara.